Hola, Déu. Sóc jo una altra vegada. Perdona'm si em molesto, però últimament estic una mica confús. Els meus amics diuen que tu no existeixes i se'n riuen de mi perquè jo segueixo els teus passos. Jo crec en el sol, hasta quan no el veig brillar. Crec en l'amor, hasta quan no en tinc cap prova d'ell. I crec en tu, hasta quan calles. Però a vegades me sento pecador per dubtar de la teua existència. La capella del poble m'ha explicat tots els miracles que vas fer aquí a la Terra. Així que m'agradaria que m'ajudessis a demostrar als meus amics que estan totalment equivocats. Per això, sempre en el teu permís, he decidit que caminaré en direcció a la via. I llavors tu, en els teus poders, aturaràs el tren i impediràs que jo mori. I quan els meus amics se n'enteren del miracle, deixaran de riure-se'n de mi. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Hola, Mateu. Per què has dubtat de mi? Jo sóc el camí, la veritat i la vida. Aixeca't i no et preocupis pels teus amics. No els facis cas. Qui posa més atenció a la por que a l'amor no coneixerà mai el Déu verdader. Els homes sempre diuen de Déu allò que creuen de si mateixos. Per això tens que aprendre a no tindre en compte el que diguin. Tens que saber que una cosa morta pot ser arrastrada per la corrent, però només les coses vives van en contra d'aquesta. Per això et dic, Mateu, per què viure aquest món inestable si pots viure amb mi? A partir d'ara jo et libero dels teus pecats i et dic que avui estaràs amb mi al paradís. Ara coneixeràs la veritat i la veritat et farà lliure.